amb tema de camps electromagnètics i tema de les línies d'alta tensió amb la salut, és un dels temes que s'ha d'investigar i s'ha de fer treballs epidemiològics molt ben fets i molt ben realitzats per empreses independents. El quid de la qüestió és que tota energia, a nivell amb la corrent alterna que porta, i depèn de la tensió i depèn de l'apropament de les cases on està la línia d'alta tensió i de l'edat de les persones en què viuen les cases, doncs pot tenir una afectació o una altra. Canvia molt si la persona viu només un cap de setmana o hi viu permanentment. I depèn de si és una línia de 400 o és una línia de 132. Varia molt i no es pot parlar globalment. Però s'han de fer uns estudis independents i això, el quid de la qüestió és que no estan fets. Nosaltres hi hem treballat, hi ha molts articles que hi ha defineixen molt bé que la distància mínima d'una línia de 400.000 volts és 400 metres per cada costat, és a dir, que hi ha una longitud d'uns 800 metres que hauria d'estar lliure, de les persones viure permanentment. Una cosa és que pugui treballar al camp el pagès o que una vaca pasturi ocasionalment i l'altra que visqui permanentment. Això ja està demostrat que hi ha afectació a la llarga, doncs, perquè són efectes acumulatius. Això s'acumula i a nivell de la cèl·lula, amb un procés d'ions, entre intercanvi d'ions de les cèl·lules, hi ha una afectació a nivell neurològic, a nivell cardiovascular, a nivell psiquiàtric. Bé, ja hi ha efectes que això ja estan descrits. Really? La qüestió nosaltres, investigant-ho, inclús vàrem anar a la biblioteca de l'OMS a Ginebra, és que l'OMS, i actualment inclús la Red Elèctrica Espanyola, a la seva web, tenen publicats treballs de l'OMS, dient que això és la llei mare i que això ningú pot discutir, doncs el director general de l'OMS dels camps electromagnètics, el senyor doctor Michel Repaccioli, havia cobrat de lobbies energètics i va haver de dimitir. I inclús ell va reconèixer davant del Parlament australià que va cobrar més de 100.000 dòlars per aquests treballs. Aquests treballs que estan esbiaixats i estan, esbiaixats a favor dels lobbies energètics, lògicament. Doncs encara aquests treballs estan penjats en la web oficial de Red Elèctrica Espanyola. De l'any de la Picó, quan han sortit treballs molt més recents qüestionant tot moltes coses de l'actualitat. És a dir, hi ha una opacitat a nivell de salut i a nivell de camps electromagnètics i segona que a nivell de col·legis de metges, oficials de metges d'aquí, de França, de molts llocs, doncs no és un tema prou interessant com que a nivell mèdic s'hi posin. És un tema que es veurà a mesura de que la gent comenci a tenir problemes de salut al voltant de les línies d'alta tensió, de que si es fa un registre oficial ben fet, independent de malalties de tot tipus, que els metges de capçalera comencin a entendre que la salut és un concepte global, que no és només és un concepte de dir tinc mal de cap o tinc una depressió, sinó que has d'entendre que és un equilibri entre el benestar físic, psíquic i social. Doncs has d'entendre que l'aire que respirem, l'aigua que bevem, la línia pot tenir afectació a la salut. És a dir, nosaltres no podem dir categòricament el número de malalties que passaran, però sí que segur que al voltant de les línies de 400.000 volts, d'ara, de Sentmenat fins a Bescanó, que ja està treballant, les cases que estan per sota de 400 metres, a menor distància, hi haurà afectació, sobretot amb nanos, amb nens petits i amb gent gran. Sí, sí, estem al corrent i a nivell de les xerrades que vàrem fer a nivell de salut i a nivell de la Mata Catalunya Nord amb el professor Le Ruth, que és un professor que va baixar de París, ell treballa a l'ICRAM,
i tenen una revista mensual a nivell d'estudis científics, és a dir, molt més seriós que a nivell de l'Estat espanyol, doncs ell toca molt el tema d'aquestes radiacions dels microones, mòbils, i bé, és a dir, a nivell infantil, sobretot, menors de 14 anys, és un perill públic acumulatiu que el telèfon portàtil el deixin tan alegrement per la infància. Cuinar constantment amb les microones i tenir a prop doncs, el microones, doncs també és un altre perill, a més amb la infància. I a nivell de salut hi ha coses publicades, i a nivell, per exemple, del mòbil, com per exemple nosaltres sempre estem consum excessiu, jo penso dependents o obsessius del mòbil, sobretot amb les trucades, esperar i un cop truques, doncs allunyar com a mínim 50 centímetres de l'orella, no posar-te el mòbil immediatament al moment de fer la trucada a l'orella, és a dir, allunyar-te, és a dir, fins que respon l'altra persona, no? És a dir, són petites coses, però que no incideixen, malgrat totes les seves prevencions, a nivell de França, doncs va veure, i això que ho han treballat i han fet xerrades divulgatives, molt més que aquí, encara no han incidit doncs, en el tema de la prevenció, i la gent és compulsiva amb el mòbil. És una patologia que es veurà i cada vegada es veurà més freqüentment amb tota la patologia associada, patologia també neurològica, de tumors cerebrals, a nivell cardiovascular, per què? Perquè hi ha interacció electromagnètica amb tot l'intercanvi de ions de cèl·lules i afecta diferents aparells, diguem-ne, del cos humà. La MAT és molta alta tensió, vol dir una línia d'alta tensió, una línia de transport, no és una línia de distribució. Va l'energia d'un costat a l'altre, pot anar doncs, de Tarragona fins a Perpinyà o pot anar d'Almeria fins a Berlín. És a dir, són línies de transport. N'hi ha moltíssimes, però moltíssimes a nivell europeu, és a dir, xoca i frapa que Red Eléctrica Espanyola ens han dit bé, és una altra línia més, no té més transcendència que jo, perquè n'hi ha moltes, la veritat és aquestes, però és línia de transport. Va d'un costat a l'altre i, en teoria, ells te diuen que és una seguretat per a la població tenir energia sempre, en qualsevol moment, de que hi hagi qualsevol incidència aquí, doncs, d'energia d'Alemanya o energia francesa que te pugui venir amb aquesta línia de transport. Quin de la qüestió és el concepte de seguretat que tenen ells. Clar, el concepte de seguretat, ells pensen que tinguin moltes línies tindran més segures, i al mallat com més línies, més seguretat hi ha. I això nosaltres hem dit que és completament fals. Aquí de la qüestió és la seguretat per nosaltres és energia propera en el ciutadà i controlada pels ciutadans, a més, i no amb grans línies, sinó doncs, diguem-ne, amb línies petites i amb energies renovables es pot viure. Aquí de la qüestió és ells és que controlen doncs, el transportista Red Eléctrica Espanyola, doncs, és la major part és una empresa privada amb un 80% i el 20% de l'Estat, i a França del mateix, doncs esclar, és un negoci el transport. Ells transporten energia que surt de les nuclears majoritàriament doncs, amb els propietaris, els mateixos lobbies energètics, i aquí ells fan el negoci. El quid de la qüestió és la seguretat del seu negoci, que diguem nosaltres. No és la seguretat de la població. És un negoci rodó per ells. S'ha d'entendre que nosaltres, les primeres manifestacions que vàrem fer a Barcelona, ja vàrem definir, ja fa 8 anys, per una nova cultura de l'energia. Que volem doncs, una energia, el concepte d'energia diferent al que entenen ells. Aquí de la qüestió és que xoquem frontalment. Ells volen un model de transport centralitzat, que en certa manera ells controlen des de Madrid doncs, totes les línies de transport de l'Estat espanyol, totes les interconnexions europees, i aquí ells doncs, fan el seu control, fan el seu preu, etcètera, etcètera. Amb tota una sèrie d'organismes col·laboradors a nivell polític doncs, que donen el vistiplau de preus, etcètera, etcètera. Aquí de la qüestió, quan veus partits polítics
que estan, doncs, diguem-ne, en el poder i que després polítics se'n van en els seus consells d'administració a determinades empreses energètiques, o que a vegades, doncs, gent que ha treballat amb empreses energètiques i se'n van de directors generals d'energia, doncs ja veus que aquí hi ha una interconnexió molt més forta que la MAT. Really? La doble anella energètica mediterrània és un projecte de fa molts anys que ja es porta planificant. Tots els grups energètics, doncs, volen una seguretat per ells de que controlin tota l'energia de tota la població de la Mediterrània. I ells feien doble de, doncs, que estigués lligat tot des de l'Europa, baixes per Gibraltar, tot Marroc, tot el nord d'Àfrica i fins a l'Orient Mitjà i pugés per Turquia, i l'altra mitjanella, perquè ens entenguem, que pugés per Sicília, perquè el transport també amb cable submarí es pot fer tranquil·lament, i de Sicília pugés per Itàlia, és a dir, que és una doble anella de seguretat mediterrània. Si ho lligues tot, que també hi ha el projecte de del negoci, ja que estan invertint en el Sàhara a nivell de les plaques, doncs, solars, amb tot el controlat per Siemens, Red Eléctrica Espanyola, per Areva francesa, doncs ells volen aquestes línies d'alta tensió a l'Àfrica, és a dir, tot el Sàhara, tant si baixes a Tunísia, Argèlia, Marroc, doncs s'estan construint unes línies d'alta tensió sense cap mena d'oposició per aquest futur energètic, perquè ells diuen, nosaltres també volem tenir el control de tota la producció solar en el Sàhara, és a dir, que ells no, ja veuen que a nivell de la nuclear tard o d'hora s'acabarà, doncs ja estan invertint en les energies renovables, però controlades per ells. És a dir, el que no volen és que es controli a nivell del ciutadà de prop de l'energia. Ells volen tenir el control de l'energia, control i el preu de l'energia. Really? Que nosaltres sempre hem dit que aquesta doble anella i funcionar amb un sistema de transport centralitzat, que depenguin, doncs, us diguem-ne, de només dos o tres llocs, que l'energia depengui de que si s'obre l'aixeta o no s'obri l'aixeta, a nivell pràctic pot passar problemes. I nosaltres ho hem denunciat i hem posat exemples. És a dir, que, per exemple, quan varen aixecar les portes per passar un barc com un riu a Alemanya, doncs es va carregar una línia d'alta tensió i va haver talls de llum a Sevilla, d'Alemanya. Quan hi va haver unes nevades al nord d'Itàlia, doncs va afectar unes línies d'interconnexió tipus MAT entre Itàlia i França. Va afectar també França. Nevades a França va afectar també a nivell de l'estat espanyol. És a dir que, exemples n'hi ha moltíssims. És a dir, no vol dir perquè estiguis més interconnectat a nivell de transport públic hi hagi més seguretat. Això és completament fals. És a dir, les línies d'alta tensió són les línies de transport que és un benefici comercial per ells, és a dir, però en absolut és més seguretat. A nivell de la doble anella, com més milions hi hagi consumint, depenent d'aquestes empreses, imaginem-nos a tota la població del nord d'Àfrica, doncs imagina't, doncs, els problemes que hi pot haver-hi. Però sota el control i la dictadura de preus que tindran, doncs, amb aquestes empreses, hi haurà, doncs, la cultura, doncs, diguem-ne, de l'energia serà la cultura de l'espoli, en certa manera. És un model fomentat i aplaudit pels polítics, perquè els polítics, fi al cap, doncs, en certa manera, depenen, i veiem, doncs, diguem-ne, les subvencions, entre cometes, no?, d'aquestes empreses cap als partits. Doncs està molt clar, doncs, diguem-ne, que els partits obeeixen ordres d'aquestes empreses. El fet de que hi hagi un soterrament a nivell de Catalunya Nord, i altres llocs d'Europa hi ha soterraments de línies d'alta tensió, i aquí, doncs, molts trams, doncs, és aeri. La diferència està, doncs, de la lluita que hi va haver-hi conjuntament a cada dos, les dues plataformes, sobretot cíviques, i la plataforma d'alcaldes de Catalunya Nord, de que es va lluitar per aquest soterrament. A nivell polític anaven tots a una, i aquí va haver-hi una lluita forta, i que Europa, com els interessa el tema de la interconnexió per tots els tic-tacs i tots els lobbies, doncs varen veure perfectament que era l'única solució
el soterrament. El Mario Monti, el mitjancer europeu, doncs va veure clar que jo doncs, o soterrava sobretot a Catalunya Nord o no passava la línia. I aquí nosaltres vàrem poder només aconseguir fins a Santa Llogaia, tocant a Figueres, aquest soterrament. Si això és estat el treball conjunt d'aquí, amb els alcaldes, amb els polítics, igual que a Catalunya, segur que hauríem aconseguit el soterrament més baix. No és un tema tècnic, no és una qüestió econòmic, ells te diuen que és molt més car, però amb totes les infraestructures que s'estaven treballant amb el TGV, tenim molt clar que podria haver arribat com a mínim fins a Bescanó el soterrament perfectament, però això és una decisió que Déus d'Europa varen donar milions per aquest soterrament, però el quid de la qüestió és que varen fer un experiment, que varen fer un experiment que per ells és molt interessant, és fer-la de corrent contínua, no corrent alterna, com habitualment passa a nivell aeri i a nivell de molts soterraments, sinó contínua amb dues estacions transformadores, tant a Baixàs com a Santa Llogaia. Però Europa hi va donar milions i creiem que això és un experiment de tots els lobbies elèctrics que estan a darrere amb aquest experiment. Però el clau d'aquesta interconnexió la tindrà França, és a dir, no donarà més seguretat, per exemple, a l'estat espanyol per l'intercanvi, per el que diuen vendre energia cap a França i que tota l'energia eòlica podrà sortir cap a França, perquè quan França, la corrent contínua no passa contínuament l'energia, sinó has de demanar permís per exportar energia cap a França. Si ells, la corrent alterna, va i ve, la corrent contínua només va en un sentit. Doncs a França, si te diu que no vol l'energia, doncs l'energia eòlica se quedarà a nivell de l'estat espanyol. És un experiment a nivell europeu. El quid de la qüestió és que es podria soterrar totes les línies tranquil·lament, sense cap més cost econòmic, mirant tots els impactes que hi ha, a la llarga, amb els 25 anys que s'ha calculat, amb tot l'impacte econòmic, mediambiental, de turisme, etc etc. Hi ha dos estudis molt ben fets per dos economistes, el professor Vergés i després la degana del Departament d'Economia de la Universitat de Girona, l'Anna Garriga, estan documentats. Tots aquests dos documents estan a l'Audiència Nacional, perquè ho tenim en litigi nacional, tot el tema de l'AMAT, i aquí doncs, no és una història que ho diguem nosaltres, sinó hi ha estudis econòmics molt ben fets i que te diuen que el soterrament és possible i que econòmicament és rentable, seria. Els te diuen que la red elèctrica, lògicament, l'aeri és molt més abrato, per ells, esclar, lògicament no volen parlar de soterrament, sobretot pel precedent que poden fer amb totes les lluites de línies d'alta tensió a tot l'estat espanyol. Sí, a nivell de soterrament difereixen, perquè, esclar, s'amorteixen molt i es redueixen molt. Sí que hi ha, a nivell altern, hi ha d'haver-hi una distància i a nivell, com el cas nostre, continu, encara baixa més, diguem-ne, els efectes. És a dir, que a nivell de salut, doncs, tens molta més seguretat a nivell continu i soterrament. Vull dir, baixen molts i molts i molts. Sobre el territori és una traça i que hi ha una traça doncs, que has de deixar per passar tot el cablejat com a mínim d'un metro i mig de profunditat i 3 metres de seguretat a costat i costat del soterrament. No? És a dir, que hi ha una franja doncs, que ha d'estar doncs, respectada de vegetació, de treball dels camps, pels pagesos. És a dir, hi ha un impacte i sobretot, per exemple, a l'hora de travessar rieres i rius, s'ha d'anar en compte, però des del nostre punt de vista, en el nivell de l'estat francès, com hi va haver un debat, es va poder treballar poble per poble tots els trams, vàrem poder-hi anar-hi nosaltres com a part afectada, la plataforma de Nolamat a Catalunya Nord, en canvi aquí no hi ha hagut un debat i han traçat, doncs, diguem-ne, per on han volgut, preguntar, ells han considerat oportú Red Elèctrica Espanyola.
a darrere de tot energia sempre trobem doncs, els grans lobbies mundials, els grans, és a dir, que pensem que dominen doncs, estratègicament tot el concepte d'energia, tant sigui nuclear com sigui doncs, de parts solars, de gas, tot tenen una relació d'empreses, de participacions amb una a l'altra. Siemens és una, Areva francesa és l'altra. Són les dues bàsiques europees potents fortes a nivell mundial. Areva controla mines d'urani, tota la implicació de Mali i de tot el nord d'Àfrica, on hi ha un conflicte que pensa que a vegades és trivial o que te diuen que hi ha una història d'islamistes. El concepte és dels recursos, és a dir, el concepte de recurs, això s'ha de tenir molt entès, que la guerra dels recursos urani, d'aigua hi serà, a nivell que ja presenta i del futur encara hi serà més, però bàsicament són aquests dos. S'hi han apuntat també, esclar, altres empreses molt menors, com Red Eléctrica Espanyola, considerant menor comparant a Areva o comparant a Siemens, no? Però hi ha més de 10 empreses amb el projecte que us deia de la placa solar, del Deserte, que es diu, del Sàhara. Doncs tothom vol estar implicada. I aquí hi ha la lluita a vegades d'empreses, entre de participacions entre un estat i l'altre, de lluita política. Aquí nosaltres també ho hem denunciat, hi ha els think tanks, doncs, els lobbies de poder que estan a darrere del mercat comú de la Comissió Europea. Doncs, per exemple, aquest Mario Monti, que era el mediador nostre, que va ser primer ministre italià, vàrem dir immediatament ja que el senyor Mario Monti presidia un think tank, Bruegel, i que estava en el banc Goldman Sachs. El Goldman Sachs, doncs, la importància que té el senyor Mario Monti en el Goldman Sachs quan, amb tota la crisi financera a Grècia, quan doncs, va donar el vistiplau de totes les martingales i que la comunitat europea no se n'assabentava de les martingales que es feia el Goldman Sachs a Grècia. Doncs imagineu-vos el treball que va fer Mario Monti doncs, amb think tanks, doncs, ens el varen posar de mediador amb la MAT. És a dir, que els think tanks estan dominant doncs, bàsicament tota la carrera política de molta gent que pensa que és demòcrata i que doncs, pel fet de votar els partits poden considerar-se que això és la democràcia formal. La democràcia formal és una cosa, la dictadura real dels think tanks i de tots els grups energètics, nosaltres la patim, la coneixem i per això hi lluitem en contra de que una altra cultura de l'energia és possible i un altre món és possible. Malgrat es pugui estar fent la mà, nosaltres considerem una lluita positiva, estem actius i mai estem resignats que és una cosa perduda. Nosaltres pensem que s'ha fet una bona escletxa i que doncs, hem sigut punt de referència doncs, de moltíssimes plataformes perquè han vist que s'hi pot oposar i ens hi oposarem i estem lluitant a nivell judicial perquè a nivell polític ja ho hem denunciat tot. Totes les interconnexions polítiques, però a nivell judicial, vés a saber a quin any serà, doncs que pensem que pot haver-hi, doncs, diguem-ne, encara sorpreses amb aquesta línia d'alta tensió. Són cooperatives, són intents que van intentant, doncs, diguem-ne, posar unes falques i totes les iniciatives són bones, és a dir, i a Dinamarca, i a Holanda, i a Alemanya, és a dir, hi ha doncs, diguem-ne, hi ha llocs on poden fer incidència de sobretot de consciència, però jo parles de gent que està ja lluitant i treballant-hi durant molts i molts anys, Holanda, Alemanya, cosa que aquí nosaltres estem intentant des de fa pocs anys i que aquest nou concepte doncs, ha d'ajudar doncs, que la gent i a nivell d'institucions, administració, també s'ho agafin seriosament. Però si és únicament que cada 4 anys quan venen eleccions no anem bé, no? Però Som Energia és una bona diguem-ne, eina per començar doncs, diguem-ne, a prendre consciència. Bàsicament és un concepte de que l'energia ha d'estar propera al ciutadà. Segona, que hi ha d'haver-hi un estalvi de l'energia, és a dir, que hi ha un consum excessiu d'energia.
i no ens en donem compte perquè abusem d'aquest concepte de que no costa, de que endolles i que no saps d'on te ve i que aquí no passa res. Doncs és un, pensem que s'hauria d'utilitzar doncs, d'una altra manera ja aquest concepte d'energia des de l'escola, és a dir, ja fomentar doncs, que l'energia té un preu i que costa, doncs, diguem-ne, aquest preu de l'electricitat, doncs, de fer-la venir a casa o de fer consumir, doncs, rentadores, tots els electrodomèstics, entendre que l'estalvi de l'energia és fonamental. L'altre és el preu de que quan consumir l'energia, amb hores punta, amb gestió de la demanda, per exemple, a la nit, doncs, posar, doncs, en certa manera la rentadora o una altra coses, exemples molt més pràctics per la gent. I la tercera és que sigui variat, és a dir, que pugui ser doncs, des d'eòlica, solar o així, però a nivell doncs, de, inclús particular o a nivell d'ajuntaments que pugui ocupar pavellons que s'han creat i s'han multiplicat ara en els darrers anys, doncs, que molta, o d'hospitals, o moltíssimes coses que l'energia es podria aprofitar. Aquí de la qüestió és que no pots, doncs, diguem-ne, lluitar-hi, perquè a nivell legal, ells, per exemple, ara últimament, amb la nova normativa del PP, doncs, tota l'excedència de plaques solars que la gent va invertir fa temps pensant que la podria vendre a la xarxa, ho està impedint. I ara ha quedat molta gent penjada econòmicament, bloquejada, perquè s'ha hipotecat per fer els horts solars que es deia vulgarment. Ells manipulen i controlen el preu de l'energia, i el quid de la qüestió és que s'han quedat molta gent atrapada. Els grans lobbies controlen també l'energia renovable i encara venen, entre cometes, que són, doncs, diguem-ne, fomenten l'energia renovable. El concepte d'energia renovable, depenent d'on te ve, d'aquestes empreses, ja no són tan renovables, és a dir, és més negoci per ells. Globalment, diguem-ne, menys tinguts, globalment utilitzats en un moment determinat. Si tu analitzes fredament, doncs, diguem-ne, tota la lluita de l'AMAT, era notícia en un moment determinat, però en el moment, doncs, diguem-ne, que passen altres notícies, doncs passa a segona mà. Un cop coneixes, doncs, diguem-ne, el funcionament per dintre dels mitjans de comunicació, coneixes els periodistes, coneixes com treballen la precarietat, coneixes els temes que han de fer els periodistes alhora, el seu salari, etc., també entenem, doncs, en certa manera, la manera de tractar-nos a nosaltres i altres notícies, és a dir, a nivell periodístic, una cosa és la investigació i l'altra és el dia a dia. I l'altre és que a vegades doncs, el periodista te fa la crònica o te filma tal cosa i te diu ja d'entrada que aquestes coses que dius no sortiran perquè des de Barcelona o des de Madrid es quedarà tallat. És a dir, que també sabem perfectament que no dominen doncs, la notícia, no la poden editar ells. Doncs sabem, doncs, diguem-ne, que podem tenir una sortida, però aquesta sortida, en certa manera, estarà ja una mica retocada per el que els interessa. Actualment, doncs, amb tot el tema de la crisi econòmica, crisi de la hipoteca, tot el tema ara de la qüestió nacional, independència, no és un tema que l'AMAT sigui notícia, està venent-se que ja està tot feta, que no hi ha res a fer i que no hi ha lluita. Això és completament fals, saben perfectament algun periodista doncs, que hi estem lluitant a darrere, però, esclar, han desmobilitzat i amb tot el tema de la crisi els periodistes doncs, tenen molts més altres temes que no aquest tema de l'AMAT del seguiment. Però hi ha molts periodistes que ens estan seguint i que continuem doncs, donant la informació i saben perfectament que jo és fals. No vivim en democràcia. Tots els anys que portem de lluita en contra de l'AMAT hem vist que no és una democràcia real, una democràcia autèntica, una democràcia transparent. El quid de els partits, en certa manera, tapen i s'obliden de la problemàtica de la gent en 20 segons.
Really?